cada cop trobem més senglars al medi urbà. A l'atractiu que té la ciutat per aquests animals. Amb contenidors i papereres farcits de restes de menjar, s'afegeix la manca als boscos d'aliment i aigua deguda a la sequera dels últims temps. Especialment arribar al riu, els hi dona una mica més d'esperança de vida. La manca d'un depredador natural ha permès també la proliferació de l'espècie, que a més se sent molt còmoda entre els humans. Però el control és necessari. I retornar-los al seu hàbitat natural, també. Segons els experts, la caça no és un mètode efectiu en el control de la sobrepoblació de senglars. Contràriament, s'està veient que en els punts on es practica hi ha fins i tot un increment de la taxa de natalitat. El mètode més efectiu i menys agressiu és la vacuna, que ofereix millors resultats. Però també és molt important reduir al màxim la nostra interacció amb ells. Recordeu no apropar-vos ni alimentar-los. Tampoc el bosc, malgrat tractar-se d'un animal tranquil, pot ser agressiu si té gana, està ferit o es veu amenaçat. Les femelles amb cries poden ser especialment perilloses. Tampoc els empaiteu ni molesteu. Els senglars són autòctons dels nostres boscos. Formen part de la nostra riquesa natural. Últimament, hem pogut veure al poble famílies de fins a 8 senglars a diferents indrets. Per la B500 en zona urbana, al Parc de la Pau, al carrer Aragó, a Can Coromines o a la Llera del Besòs i al pont peatonal a Mollet. Si els veieu a ciutat, doneu avís a la policia municipal.